Hola petits agricultors, jo sóc el Rai, més ben conegut com Caburot. Però realment, què és Caburot? Ara us ho explicaré. Bàsicament, creo aquest canal perquè jo sóc el Rai de Caburot, de la casa Caburot, per això em diuen lo de Burot. Bàsicament jo el que espero ara amb aquesta sèrie de vídeos és explicar-vos una miqueta que m'agrada a mi agricultura. Parlaré sobre diferents tipus d'agricultura, també farem entrevistes, farem blogs i a més també us faré vídeos treballant. I al final una cosa que m'agrada molt és divulgar sobre agricultura. Per això intentaré en aquest canal combinar això, fer un tema més de divulgació i un tema més d'humor. Un tema més d'humor, per exemple, agafant reptes que vegi per TikTok. O per qualsevol xarxa social, intentar-los tirar cap aquí, cap al tema del camp. Us explicaré què és l'agricultura per mi, formes de fer agricultura, tècniques. Per tant, aquest canal serà íntegrament en català, de moment, i que espero que per sempre, perquè crec que és una cosa important. Com segurament veureu, ja hi ha 10 vídeos posats en aquest canal, 10 vídeos en castellà, però al final jo vaig deixar de posar vídeos perquè no em sentia còmode i jo crec que em sentiré còmode així, parlant en català. Crec que aprendrem junts, perquè jo sóc un intent d'agricultor, ho estic intentant, crec que tant com vosaltres com jo aprendrem sobre agricultura, jo ensenyar-vos, i jo també aprendré a fer això, vídeos, perquè és una cosa nova per mi. I això, en el canal veurem això, també veurem entrevistes i veurem una miqueta de tot. Espero que us pugueu subscriure, que comenteu, i espero que disfruteu. Serà un vídeo setmanal, així que 4 vídeos mensuals, intentarem combinar això cada mes. Això sí, a cada final de mes tindreu una mena de popurri, un junt de vídeos de la feina que s'ha fet el mes anterior. Espero que aquest vídeo no s'hagi fet molt llarg i ens veiem en el pròxim vídeo, que ja us avanço que seran parlant sobre tipus d'agricultures. I dit això, recordeu, petits agricultors, començar coses noves a vegades està bé.